Atenció, fou la primera dona a presidir uns Jocs Florals, el 1909. Però més enllà de les rimes i les paraules cultes, va crear el Patronat d'Obreres de l'Agulla per millorar les condicions de vida de les cosidores. I de tot plegat, mireu si era creativa, en va fer una novel·la al 1917. I coses de la vida. La seva filla es casà amb l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch. Amb aquesta vida tan moguda, va escriure també, com no podria ser d'altra manera, teatre. Destaca el seu llibre d'assaig El feminisme a Catalunya. Era, doncs, una dona de principis. I a la seva infantesa, com el seu pare era relligador de llibres, un ofici ja perdut, va créixer enmig d'un ambient força intel·lectual.